No me apetecía mucho, no me gustan las agujas y no me apetecía mucho, pero bueno, hay que vacunarse, pues nos vacunamos. Es superior la alegría, entonces, bueno. La vacunació continua sense descans al pavelló del Vedat. A partir d'esta setmana s'ha començat amb la franja d'edat dels 40 anys. Comença la vacunació entre els torrentins de 40 a 49 anys amb la vacuna de Pfizer. Les instal·lacions del pavelló del Vedat compten amb 4 zones de vacunació i amb 2 infermeres per cadascuna d'elles. D'altra banda, també estan rebent la seva segona dosis els grups d'edat dels 50 als 59 anys. Per a realitzar tot aquest procediment de vacunació, al centre del Vedat s'està vacunant tant amb la vacuna de Pfizer com d'AstraZeneca i Moderna. A més de les diferents zones de vacunació, s'ha habilitat una zona d'espera on s'han ubicat ventiladors per mantenir l'ambient més fresc. De la mateixa manera, s'han col·locat cadires en la part exterior del pavelló per evitar que la gent s'atabale amb la calor mentre s'espera els 15 minuts de rigor.